Jo presento dos projectes a la Bienal. Un és Thais Tercer Acto, que està en aquesta primera planta, que consisteix en un fris pictòric de 10 metres i una videoprojecció. I després la segona peça està a baix, a la planta baixa. Presento Emissió Periòdica Definitiva. Consisteix en un fris pictòric, però que en aquest cas el penjo del sostre. Llavors és un fris pictòric, però té una consistència escultòrica, d'alguna manera. Amb aquest projecte vaig pintar la primera emissió de televisió, una mica alternativa a TV1, que en el 81 es va fer des de Televisió Cardedeu. El fris que hi ha a paret representa la primera emissió que ells descriuen com primera emissió periòdica definitiva, d'aquí el títol del projecte, que va ser la primera emissió que va arribar a tot el municipi, que van aconseguir que arribés a tot el municipi. I el fris que penja és una emissió especial que van fer amb motiu de les segones eleccions democràtiques, però les primeres cobertes per la televisió de Cardedeu, en què van decidir anar a un institut públic i demanar a cada alumne que era per ells la democràcia. Llavors és un vídeo en què bàsicament els alumnes es van passant el micròfon els uns i els altres, explicant què és la democràcia. Sí, aviam, Thais Tercer Acto es basa en la pel·lícula, en la que es considera l'única pel·lícula futurista de la història de l'art que va fer Anton Julio Bragaglia sobre el mite de Thais. Amb el projecte poso en paral·lel el mite de Thais amb la vida de Lyubov Popova, que és la pintora suprematista que va morir a Rússia als 30 i poc anys després d'haver tingut un nadó. Que d'alguna manera parlo d'ella i de Thais alhora. I a més també ho relaciono amb les xeques psicotècniques de Laurent Sic. Vale? Aquest projecte el vaig fer en el marc d'Habitació, que és un projecte que va ser un projecte gran de Pedro G. Romero en el marc de un projecte d'investigació de Pedro G. Romero entorn les xeques psicotècniques de Laurent Sic.